Bon dia. Aquí va el repte que us parlava abans, en l'apartat de projecte. A l'hora de català, a part de la feina que us proposo, o que us proposem la Montse i jo, vull que fem aquest tipus d'activitat. Es tracta de fer-vos un vídeo recomanant un llibre de lectura. Aquí valorarem l'expressió oral, que també és molt important. I a part d'això, aquests vídeos que vosaltres ens feu arribar els penjarem a l'Instagram de l'escola perquè els nens i nenes que ara no sàpiguen què fer i la lectura sempre és una molt bona opció, puguin llegir-se aquest llibre recomanat. Ja recordem que nosaltres sempre som partidàries del llibre físic de lectura, però en aquests dies, com no podem anar a la biblioteca ni fer res que no sigui estar a casa, doncs a part del llibre de lectura que tingueu, si us interessa algun, podeu fer servir l'iPad com a llibre electrònic. Allà també trobareu llibres que ho pugueu descarregar. Alguns són gratuïts i recordeu que altres tenen un cost. Això depèn de cadascú de vosaltres. Però no podem oblidar que la lectura és una molt bona alternativa per a aquest temps. Llavors, recordem que necessitaré que em passeu un vídeo recomanant el llibre. Si és un llibre físic, estaria bé que el mostréssiu perquè la gent sàpiga com és la portada, per si li sona, perquè el té a casa, o simplement per si se'l vol descarregar. I d'altra banda, doncs en aquest vídeo heu de posar el títol heu de parlar sobre el títol del llibre, per què el recomaneu i què és el que més us ha agradat. Recordeu que mai en una recomanació podem dir al final ni explicar el conte molt, perquè si no treu la gràcia al que se'l vol llegir. Doncs dit això, superimportant, quan el tingueu fet me'l passeu. Seria interessant que al llarg d'aquesta setmana m'anéssiu passant alguns. Com a molt tard, doncs, si avui som dimecres, divendres m'agradaria tenir alguns vídeos. Llavors, jo sé que il·lusió seria anar per ordre de llista, o sigui, a mi m'agradaria anar per ordre de llista, però no seria molt just perquè, clar, no és al mateix temps el que té el que ha de començar ara que el que ho ha de fer la setmana que ve. També seria interessant que aquests llibres que us recomaneu els llegiu vosaltres o intenteu fer molta lectura aquests dies, si no són aquests llibres nosaltres que us interessin. I també compartir-los amb mi perquè jo els pugui compartir a l'Instagram amb la resta de companys vostres, per si se'ls volen llegir també. Llavors, fem una cosa. Avui som dimecres. Comencem avui a fer lectura, que ja sé que no toca català, però després, abans d'anar a dormir mai és una mala opció fer una mica de lectura. I llavors el que farem és que a partir de divendres tornem a parlar a veure com va això. Si algun nen o nena, algun noi o noia, ja s'ha acabat un llibre el divendres, que m'ho faci saber per via electrònica, per correu electrònic, i així ja començo a fer-me la llista dels nens que m'ho estan enviant. D'acord? Sí que és cert que si divendres no, dimarts que ve sí que hauria de començar a rebre correus vostres o via Classroom penjats els vídeos de recomanació de llibres, d'acord? En 4 a 5 dies podeu fer una bona lectura, que és molt interessant i molt important, i al final nosaltres us donem l'opció de 3 hores de feina, però la lectura sempre ha de ser una cosa addicional que us agradi fer-la i una alternativa a tot el temps lliure que queda per la tarda. D'acord? Això és una recomanació, com el que fareu vosaltres. Després vosaltres podeu fer a la tarda el que realment necessiteu fer. Però sí que és cert que no està de més recordar-vos sempre que la lectura és una molt bona alternativa, que us ensenya moltes coses perquè és a nivell ortogràfic, a nivell de vocabulari, a nivell d'expressió, i que és molt interessant que ara en aquests dies puguem compartir aquesta tan bona alternativa amb la resta de companys i resta de nens i nenes de l'escola o fora d'aquesta que vulguin llegir-se un llibre i no sàpiguen quin. Per tant, això és un repte, No serà fàcil fer aquest vídeo perquè l'expressió oral és molt important, però per això nosaltres el valorarem primer, us farem el feedback d'aquest vídeo i si ja ens encaixa i realment està perfecte, doncs ja el passem a l'Instagram. Us agrada el repte? Segur que sí. Qualsevol dubte ja sabeu que estem per aquí. Un petó, adeu, que vagi molt bé.